Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa ja disposa de 8 nous vehicles destinats a obres a la via pública. S'han presentat aquest dimarts al Parc de Vallparadís i milloraran notablement les prestacions dels vehicles que substitueixen, molt vells i amb molts quilòmetres. L'Ajuntament fins a finals d'any durà a terme una important renovació de la flota. Substituirà fins a 21 vehicles nous al servei de gestió de l'espai públic, la majoria d'ells d'encara de finals del segle passat. Ho expliquem de seguida, serà després de conèixer la resta de l'actualitat. Ho fem en el següent sumari. Les alzines del carrer Major estan en risc de desaparèixer per una plaga que fa que els caiguin les fulles. Els tècnics estudien substituir-les per altres espècies o retirar-les definitivament. L'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa ja està immers en la pretemporada. La competició, però, no arrencarà fins al cap de setmana del 18 i 19 d'octubre. L'Espai Cultura de la Fundació Antiga Caixa Sabadell acull fins l'11 de gener una exposició sobre la reproducció dels dinosaures. La mostra inclou nius i ous de dinosaure de grans dimensions. Més vehicles municipals a la ciutat. Avui l'Ajuntament de Terrassa ha presentat els nous vehicles que serviran per millorar les prestacions dels anteriors, la majoria d'ells molt vells. Són vehicles destinats a les obres de la via pública. El Servei de Gestió de l'Espai Públic de l'Ajuntament de Terrassa ja disposa de 8 vehicles nous. S'han presentat aquest dimarts al Parc de Vallparadís i milloraran notablement les prestacions dels vehicles que substitueixen, molt vells i amb molts quilòmetres a sobre. 3 de les noves adquisicions són 4x4, que s'utilitzaran a les obres. També hi ha 3 furgonetes, ideals per a fusters, llauners i electricistes, i 2 camionetes per a jardineria i obra. L'Ajuntament ha adquirit aquests vehicles de lloguer amb un cost de 600.000 euros. Independientemente de la situación económica por la que estamos atravesando, era necesario hacer un cambio de la flota nuestra. Y por medio del renting, pues los costos que teníamos de reparaciones ya eran bastante abundantes. Hemos hecho un estudio de ello y hemos visto que esto es muchísimo más rentable y tendremos vehículos nuevos. El personal también, qué duda cabe, que también necesitaban ellos un cambio de este tipo de vehículos porque tenemos vehículos de 25 y 30 años. L'Ajuntament, fins a finals d'any, durà a terme una important renovació de la flota. Substituirà fins a 21 vehicles nous al servei de gestió de l'espai públic i en retirarà 10, la majoria d'ells amb matrícula de 2 lletres. S'incorporaran, entre d'altres, nous camions amb grua i 6 tricicles. Desapareixeran, doncs, alguns 4 llaunes mítics que molts terrassencs han vist servint a la ciutat durant 30 anys. Canviant de tema, el personal directiu de l'Ajuntament de Terrassa aprèn a ser més eficient en la gestió del temps i ho fa a través de diverses jornades en les quals els comandaments municipals treballen competències, habilitats, recursos i eines que afavoreixen el desenvolupament eficient i efectiu de la vida diària, tant laboral com personal. El món de l'empresa privada inclou la gestió del temps en els seus departaments d'innovació. Ser efectiu és necessari i ho és també en les corporacions municipals, l'administració que dona el servei més directe al ciutadà. Per aquest motiu, l'Ajuntament de Terrassa ha posat en marxa un curs de gestió eficient del temps per al personal amb funcions directives. L'objectiu principal és, un cop acabada aquesta formació, que els propis comandaments facin una autoreflexió i vegin quins són aquestes pràctiques o aquestes bones pautes que serien necessàries per millorar la seva gestió diària de la seva feina del seu temps. Tota aquesta informació es recopilarà per fer un decàleg que passarà als càrrecs electes, de manera que es pugui treballar de forma transversal en tots els serveis de l'Ajuntament. Cada àrea és diferent, però sí que es vol arribar a un consens d'una sèrie de pautes ètiques, com et dic, de bones pràctiques, que siguin aplicables a tothom, perquè no deixen de ser això, pautes ètiques que en principi tothom hauria de saber, però que de vegades, sobretot culturalment, es perden i el que volem és centrar-les. La formació que rebrà el personal municipal té un component molt pràctic mitjançant la intel·ligència emocional i la programació neurolingüística. Com seria la manera més idònia de respectar el temps, el teu i els dels altres. A part, el bo que té aquesta formació no és simplement que és aplicable aquí a la feina, sinó que s'ho poden emportar a la vida privada. En definitiva, quan treballes el tema de la gestió del temps, el que intentes és buscar treballadors, treballadores que siguin més feliços, que puguin conciliar millor i que sàpiguen gestionar millor el seu temps.
El següent pas serà afrontar la reforma dels horaris, una de les prioritats del Pacte Ciutadà del Temps. La iniciativa preveu iniciar converses amb entitats i associacions per aconseguir una ciutat que prioritzi l'equilibri dels usos del temps a la vida de les persones. Segon dia del judici a l'Audiència Provincial de Barcelona, els quatre agents de la Policia Municipal de Terrassa presumptament implicats en la mort del jove Jonathan Carrillo. El fiscal demana 4 anys de presó per a l'agent que suposadament va agredir Carrillo i el qual ahir ja va negar haver-lo colpejat. Els quatre policies de la patrulla van remarcar que la víctima va caure sola i es va fer un cop al cap amb la vorera. Segons la qualificació fiscal, prèvia al judici, quan els agents van veure que el jove no reaccionava, van trucar a una ambulància. Els sanitaris els van dir que la víctima anava beguda, però no que un dels agents li havia pegat. Carrillo va ser traslladat a mútua de Terrassa, però va morir unes hores després. Segons la fiscalia, al centre sanitari no van fer-li les proves adequades a les lesions que presentava. Dimecres està previst que declarin els testimonis claus per esbrinar si el policia va agredir el jove i si van informar o no els sanitaris del cop que va patir al cap. Més coses, les alzines del carrer Major estan en risc de desaparèixer per culpa d'una plaga. Aquests arbres estan afectats per una malaltia i els cauen les fulles. Els tècnics estudien substituir-les per altres espècies o retirar-les definitivament. Mentre es pren una decisió, els exemplars estan rebent tractament. Les alzines del carrer Major, portal de Sant Roc, pateixen una plaga que fa que els hi caiguin les fulles. Els tècnics estan avaluant la millor opció per a aquest carrer en concret i no es descarta substituir alguns exemplars per altres espècies més idònies o fins i tot la retirada definitiva d'alguns arbres. Mentre no es prengui una decisió en ferm, les alzines estan rebent tractament per reduir els efectes de la plaga i evitar la mort gairebé segura de tots aquests arbres. La problemàtica és d'àmbit global. Les alzines de tot Catalunya pateixen aquesta plaga, però en el cas de la ciutat s'agreuja per problemes d'espai. A Terrassa i en general al Vallès Occidental, amb un sol argilós, encara empitjora més la salut d'aquests exemplars. L'argila, en ser molt compacta, no permet l'intercanvi de gasos de les arrels i, segons els tècnics, la manca d'oxigen acaba matant els arbres. Els experts han obert un període de reflexió per avaluar les possibles solucions en un dels carrers més emblemàtics i històrics de la ciutat. L'augment de furts d'aliments i begudes en els supermercats i grans superfícies comercials empenya a invertir més en seguretat. I és que Espanya encapçala juntament amb França i Holanda el furt en el comerç europeu. A Terrassa està ubicada la multinacional nord-americana Checkpoint Systems, que ofereix un ampli ventall de productes i sistemes per preveure els robatoris. Aliments, roba interior i dispositius electrònics són els productes més fàcils de robar i els que pateixen més furts als establiments comercials. Amb la crisi econòmica també han augmentat els robatoris de begudes i productes d'higiene personal. Aquest augment dels furts, acompanyat de la gran visibilitat que actualment tenen els productes a les botigues, ha obligat els comerciants a invertir més en dispositius de seguretat. I és que Espanya encapçala, juntament amb França i Holanda, el furt en el comerç europeu. La pèrdua desconeguda, és a dir, la diferència entre un inventari teòric i un real, suposa l'1,4% de les vendes, el que representa més de 2.600 milions d'euros. Un 50% de la pèrdua desconeguda es deu a robatoris externs, un 27% a robatoris dels treballadors, un 18% a errors administratius i un 5% al frau de proveïdors. Són dades d'un estudi patrocinat per la multinacional nord-americana Checkpoint Systems, líder mundial en gestió de pèrdua desconeguda. L'empresa, que té a Terrassa la seu del sud d'Europa amb 130 treballadors, treballa amb el 95% dels establiments comercials d'Espanya, des de grans superfícies a petits comerços. Els productes més furtats són productes d'alt valor, productes que es poden revendre en el mercat, formatges, productes gourmet, eines de bricolatge, és molt divers. Llavors, depèn de la tipologia del client, fem un estudi i treballem protegint els productes d'una forma concreta o d'una altra.
Els productes es poden protegir electrònicament de diverses formes, des de les clàssiques alarmes fins a capses protectores, passant per etiquetes col·locades en els llocs de fabricació. El futur, però, passa per sistemes com la identificació per radiofreqüència. L'etiqueta porta un software incorporat que permet al comerciant visualitzar en una pantalla, per exemple en un mòbil, quin producte s'està robant, la qual cosa permet tenir un estoc de mercaderies més fiable. Da la posibilidad de identificar lo que nos están robando, con lo que da el beneficio de que, aparte que das conocido el hurto, puedes reposicionar ese artículo y continuar vendiéndole, porque uno de los mayores problemas que hay hoy en día del hurto es que hasta que no nos damos cuenta hemos perdido ese artículo y las ventas que vienen detrás. La cadena de roba C&A ja ha instal·lat aquest efectiu sistema a més d'un centenar de botigues a Alemanya. El Natació Terrassa prepara la nova temporada de la divisió d'honor masculina després d'aconseguir un més que meritori segon lloc en la passada campanya. L'equip entrenat per Dani Nart té cares noves amb la incorporació de jugadors procedents d'altres clubs, sense oblidar la pròpia cantera. L'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa ja està immers en la pretemporada. Les primeres setmanes, l'apartat físic està agafant major protagonisme que la pilota abans del debut oficial aquest dimarts a la Copa Catalunya. La plantilla presenta força novetats. No hi és el màxim realitzador de l'equip de l'any passat, Òscar Carrillo, que ha marxat a la Lliga Francesa, ni tampoc el boia Abraham Alcaide, que ha fitxat pel Club Natació Sabadell. A més, Jordi Pérez ha estat operat d'un trencament del lligament creuat anterior del genoll dret i estarà de baixa entre 6 i 8 mesos. Aquestes absències s'han cobert amb dos jugadors amb experiència a la Lliga, Rubén de Lera i Fran Sánchez, procedents de l'Atlètic Barceloneta i del Mataró respectivament, que han de portar experiència i intensitat al joc de l'equip agarenc. A més, en natació aposta per jugadors en projecció, com el jove boia de 17 anys, Agustí Periques, fitxat pel Granollers, i d'aquells que ja apunten a les categories inferiors. Molts d'ells s'entrenaran amb el primer equip i tindran els seus minuts aquesta temporada, cobrint les vacants d'Héctor Araujo i Dani Blanquez, que han estat cedits al Sant Feliu. Una plantilla competitiva per fer front a l'Atlètic Barceloneta, de nou l'equip a batre. Tot està per veure. També ells han fet canvis. Les primeres impressions són aquestes, que el Barceloneta continua sent un equip potent, un equip que està treballat per defensar aquest títol d'Europa, i la resta hem d'intentar agafar aquest nivell de competició que ens marca el Barceloneta per intentar ser el més competitors possible. I jo crec que tenim un equip molt compensat i que podrem donar un saltet. Evidentment, el Barceloneta continuarà sent el Barceloneta, és un equip molt fort, a més estan amb molta confiança després de la temporada de l'any passat, però nosaltres estem aquí per entrenar dur i intentar donar aquest salt que ens queda i igualar-nos cada vegada més amb ells. Mataró, Sant Andreu, Canoe, Sabadell i el nouvingut Poblenou surten a priori com els rivals del Natació a la segona posició a la Lliga. La competició, però, no arrencarà fins al cap de setmana del 18 i 19 d'octubre. Això serà pel que fa a la Lliga de Divisió d'Honor, però abans tenim la Copa Catalunya de waterpolo. Precisament, el Natació s'estrena aquest dimarts a casa a partir de 8:45 del vespre davant el totpoderós Atlètic Barceloneta. Serà en partit d'anada dels quarts de final de la competició catalana. El de tornada de l'eliminatòria serà dijous a la piscina de Sant Sebastià. Les semifinals i la final de la Copa Catalunya se celebraran a les instal·lacions del Montjuïc el 20 i el 21 de setembre. Rubén de Lera, que va ser jugador de l'Atlètic Barceloneta la temporada passada i ara a les files de natació, avisa que hauran d'afrontar el partit d'avui amb molta actitud. Hem de tenir molta actitud, sobretot. Hem d'aguantar com sigui el nivell físic, perquè el Barceloneta és un equip que parteix d'un 6 inicial que et pot anar al 100% físicament, i quan aquests 6 surten, entres uns altres 6 amb el mateix nivell. Llavors, això, potser en aquest punt on podem patir una mica, però bé, hem de... Jo ajudaré l'equip, perquè clar, jo vinc d'allà de fa uns mesos i més o menys puc saber com juguen i, bé, a competir.
Sortim de l'aigua, parlem de futbol. L'entrenador del Terrassa Futbol Club, David Pirri, feia unes declaracions aquest diumenge després de la derrota davant el Cerdanyola sobre l'endarreriment dels sous que està patint la plantilla. No és cap secret que el Terrassa està vivint una crisi també institucional i cada cop són més les veus crítiques cap a la gestió de Jesús Fernández. Són molts els que demanen la seva dimissió. El tècnic del Terrassa ha assenyalat que això està afectant a la plantilla, però confia en que se solucioni. ¿A ti en el trabajo te afectaría? Sí, pero digo que... El nuestro igual. Sí, eso pero es lo que... A mí mi mayor preocupación es esa. La expulsión, los lesionados, eso me da lo mismo, me da igual. Quito a uno, pongo a otro. Lo otro es que ya... Y vosotros lo sabéis, o sea, si es que... Ya vas al trabajo pensando en otra cosa. Y bueno, y que no pasa nada, que lo va a solucionar y si no será hoy, será mañana. Si no, igual es mañana, igual es pasado y estamos aquí... creando una montaña brutal, pero que no, es un club que siempre ha estado al día, es un club que siempre ha estado bien. Y me ciño solamente a lo deportivo, no quiero ir más allá. Aquesta temporada, Terrassa té 3 equips de futbol a la segona catalana, després del descens del Sant Cristòbal i l'ascens del Penya Sant Pedro. En la segona jornada, disputada el passat cap de setmana, va haver de tot. D'una banda, el Sant Cristòbal guanyava per 0-4 al camp d'Alcaldes de Montbui i ara encapçala la classificació amb 2 victòries. De l'altra, el San Lorenzo perdia a casa davant el Gironella per 0-1. Per la seva part, el Penya Sant Pedro empatava un gol en el seu desplaçament al camp del Sallent. Aquestes són les imatges del partit que va començar de forma negativa pels interessos del Penya Sant Pedro. Als 5 minuts de joc encaixava l'1-0 i no va ser fins a un quart d'hora del final quan Miguelito, de penal, que aconseguia empatar. Es dona la circumstància que aquests 2 equips, Sallent i Penya Sant Pedro, militaven la temporada passada a la tercera catalana. I fem un apunt més del Terrassa perquè la Lliga s'atura pels compromisos de la selecció catalana amateur de cara a disputar la fase intermèdia de la Copa de les Regions UEFA. El seleccionador Toni Almendros ha fet pública la llista de 18 convocats que disputarà aquesta competició a Moldàvia del 23 al 27 de setembre. Dels 18 escollits hi trobem el migcampista del Terrassa, David Batanero. Així doncs, cauen de la convocatòria Isaac Maldonado i Diego, que havien estat seleccionats en la primera llista. Els jugadors es concentraran a partir de demà al CAR de Sant Cugat. Catalunya té com a rivals el Piatti Katska ucraïnès, l'Estern d'Irlanda del Nord i el Telenesti de Moldàvia. Deixem els esports. Dinosaures a Sabadell. Atenció als aficionats als dinosaures perquè l'Espai Cultura de la Fundació Antiga Caixa Sabadell acull fins a inicis de l'any vinent l'exposició sobre la reproducció dels dinosaures, una exposició titulada L'eclosió del passat. La mostra inclou nius i ous de dinosaures de grans dimensions. El Museu de l'Institut Català de Paleontologia Miquel Crusafont i l'Espai Cultura de la Fundació Antiga Caixa Sabadell acullen fins l'11 de gener l'exposició sobre la reproducció dels dinosaures, l'eclosió del passat. La mostra inclou nius i ous de dinosaure de grans dimensions dels Estats Units, Argentina i la Xina, així com altres peces emblemàtiques, algunes d'originals i d'altres que són rèpliques. Cal destacar uns nius de dinosaure realment espectaculars que ens fan pensar que eren uns animals que realment cuidaven molt tant les seves postes d'ous com les seves cries. Sembla mentida que fa tants milions d'anys ja poguessin tenir aquesta cura parental. A més, disposa de diverses estacions interactives i inclou 3 fosses d'excavació per desenterrar fòssils i reconstruccions d'esquelets articulats. Et fa replantejar veure que al llarg de tants milions d'anys aquests comportaments s'han anat repetint i, de fet, el que veiem actualment avui amb una gallina sobre els seus ous és com si estiguéssim veient un dinosaure fa 100 milions d'anys fent exactament la mateixa activitat. Amb l'arribada d'aquesta exposició, l'Institut Català de Paleontologia Miquel Crusafont torna a exposar l'emblemàtic esquelet del Triceratops, que va presidir la planta baixa del museu durant gairebé 25 anys. La peça és una rèplica comprada al Museu d'Història Natural de Nova York l'any 1982. Hi ha hagut moltes sol·licituds a tornar-lo a veure i per això l'hem tornat a muntar,
tal com estàvem, també posant una mica la història d'aquesta peça, que de fet és una peça que té més de 100 anys d'història, i finalment això l'hem tornat a situar a dins de l'Institut com una peça referent. Des de l'any 2009 l'esquelet ha estat exposat en diverses exposicions itinerants. Ara ha tornat a Sabadell per quedar-se durant els propers 2 anys. Després la intenció és buscar-li una ubicació que pugui ser definitiva. I amb els dinosaures de Sabadell tanquem edició. Fins aquí les notícies. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir ben informats a Canal Terrassa, també a través de la ràdio municipal, a la 95.2 i per internet a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda d'aquest dimarts. A reveure.